Bueno, bon cap vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Bueno, ja es converteix en una tradició això de l'alliberament dels mussols cada any. Sabeu que això són animals que la gent, els voluntaris, gent que se'ls troba, els adu al gos, i allà en el centre de recuperació, que tenim en Pep aquí, que és el responsable del centre, i en Avarís, que també és el coordinador, i en Pere, que està per aquí davant cobrint també l'acte. Bueno, són les persones que duen la responsabilitat del centre, i sabeu que en aquest centre, que en aquests moments tenim molt de problemes de subsistència, estem fent una feina d'atenció a fauna silvestre. Atenció a fauna accidentada, però també cria de polls que cauen del niu, que la gent mos du i que després nosaltres, quan els han criat, se'ls alliberaran. I bueno, aquest acte és la concentració d'avui és precisament això, agrair a la gent que mos du aquests animals i que els acuida moltes vegades a casa seva i si no mos fa arribar perquè els acuidem nosaltres, i que avui amb aquest acte pues, els donem també l'oportunitat de que ells mateixos siguin els protagonistes d'aquest alliberament. Llavors això és el que farem, estan aquí dins, ara quan ells mos expliquin una miqueta la mecànica de l'activitat, obrirem la caixa i farem aquest acte d'alliberament, que per nosaltres té un significat, la veritat és que molt especial i molt emotiu també, perquè significa tornar un poc a la llibertat i a la vida aquests animals que de qualque manera nosaltres els humans som un poc els culpables de que moltes vegades estiguin ferits o estiguin en males condicions. No? Llavors és com un retorn un poc cap a aquesta natura que ens dona tanta felicitat i tantes meravelles, i bueno, contribuint una mica en el manteniment de tot això. En Avarís, si vols dir alguna cosa. Bueno, si diria alguna cosa. Aquests mussols que tenim aquí a la caixa, tots tenen tots una cosa en comú. Una de les coses va ser que són orfes. Van perdre els seus pares, van fugir del niu, algú els va trobar i es van fer càrrec d'ells passant cap al centre de recuperació en el gos. El cop es va distribuir, perquè té una xarxa de voluntaris, que també es van fer càrrec d'ells, van fer de pare adoptiu. Una volta que els mussols ja van fer ja una mida bé, que es pogut fer, que poden ja volar i menjar tot sol, mos de passen nosaltres en el centre i allà fan l'entrenament de volar i de poder menjar tot sol i presa viva. Perquè també hem de saber que la presa que hem de menjar al camp està viva, no és aquell tros de car que nosaltres li volem donar. Quan ja ha passat aquest temps, que ve a que és en aquest moment àlgid que tenim i en reconeixement a tota la gent que ha trobat el poll, mos l'ha fet passar a nosaltres, hi ha hagut més gent que després l'ha alimentat, doncs nosaltres fèiem que ha estat d'agraïment. En Tomàs Molina pues, és una persona aquí quasi menorquí, és un menorquí de Dutxó, llavors li han demanat que mos ajudi també a donar difusió en aquest acte, pues, alliberant un mussol també. Home, la veritat és que sí que és pronosticable perquè cada any sempre acaba passant, o sigui, és la feina que feu regularment, i ni que sigui per repetició, sempre és bo.